Psique va descansar dolçament en aquell prat d'herba tendra, assossegada del gran neguí que aclaparava la seva ment, ajaguda damunt la llispa humida com si fos un llit. I quan va haver dormit prou, es va despertar amb l'ànim tranquil. Aleshores va veure un bosc format per arbres molt alts i grossos i una font d'aigua transparent com el cristall. Al bell mig del bosc, prop del naixement de la font, hi havia un palau d'aspecte regi, edificat no per mans humanes, sinó per l'art d'un déu. Des de la mateixa entrada ja es podia veure que era la residència impressionant i majestuosa d'alguna divinitat. Unes columnes d'or aguantaven un sostre de cedre i d'ivori tallat curosament. Totes les parets estaven cobertes d'argent cisellat representant feres i altres animals similars que miraven els que entraven. Admirable ha d'ésser l'home o el semidéu, o millor encara, el déu que amb tanta quantitat d'argent ha representat aquesta salvatgina en figura digna d'un gran artista. Fins i tot els paviments fets de mosaic de pedres precioses, tallades a trossets petits, ofereixen variades composicions pictòriques. Sortosos una i altra vegada, aquells que poden caminar damunt gemmes i joies. Les altres sales d'aquella casa tan ben guarnida, que no té preu, brillen ací i allà, i fins i tot les parets revestides de blocs d'or massís rellueixen amb tant d'esplendor que cada sala pot tenir claror pròpia, encara que el sol es negui a entrar-hi. Així resplendeixen les cambres, els pòrtics i fins i tot els batents de les portes. Els altres ornaments responen a la magnificència de la casa, de tal manera que hom creuria amb justícia que aquest palau celestial ha estat construït pel gran Júpiter per si vol tenir tractes amb els humans.